El bosc de Tosca tornava als entrenaments fa pocs dies i començava una pretemporada històrica. L'equip competirà aquest curs a Primera Catalana per primera vegada a la seva història. Els objectius d'aquest any els tenen clars. Clar, és que vulguis o no, és la categoria nova, en setena categoria, i que costarà, vulguis o no, ens haurem d'adaptar a aquest nou ritme, aquesta nova categoria, i que hi haurà equips molt difícils, equips consolidats, equips amb solera, equips que abans han estat a tercera divisió, moltes i moltes temporades, Palamós, Figueres, Manlleu, Vic, no em vull deixar, Lloret, que fa molts d'anys enrere també era un de tota la vida de tercera divisió. Costarà molt, però ens hem d'habituar el més ràpid possible en aquesta categoria intentar quedar el més endavant possible, com cada any hem intentat. El club encara aquesta temporada amb baixes importants com les d'Uri Santos i Jepi Vila. Tampoc seguiran Joel Benús i Marc Boix, que jugarà al filial del club, el Sant Privat. Tot i això, també hi ha hagut alegries amb les incorporacions de Joel Ferrés i Arnau Romero. Hem tingut la sort de poder comptar amb en Joel Ferrés, que ve del Sant Jaume, que havia estat a l'Olot, havia fet per temporades amb el primer equip, havia anat convocat a vegades amb el primer equip i molt content de que estigui aquí. Ens reforçarà el carril dret, que vulguis o no, doncs aquest any serà una categoria més, serà molt física i necessitarem de tots els jugadors i disponibles i que ens puguin ajudar, no? Doncs, a intentar guanyar partits. I després l'Arnau Romero, que ens ve de la Mer, que també és un jugador que ja havíem vist temps enrere i que bé, que és un jugador habilidós per banda esquerra. El bosc de Tosca va rebre els juvenils del Girona aquest dimecres a la zona esportiva en l'estrena del nou conjunt. L'equip va perdre per 1-3, tot i que les sensacions van ser bones. Durant aquesta pretemporada, els de Jean Miquel Salavedra s'enfrontaran contra el Vic, el Tona, el Girona B, el Sant Privat i el Figueres. Tot per preparar una temporada històrica.